Bona vesprada. Vaig a explicar una mica algunes coses, no? Perquè, clar, sobretot em va dir Ximo de presentar lo del projecte d'una senyera, però clar, hi ha que explicar aquesta senyera per a quin territori és i per què, no? Si haveu vist una mica el documental este, l'assaig de documental, no? Perquè també se va gravar en mitjans rudimentaris, no? De Illa de Xàtiva, ja sabeu a què m'estic referint, però de tota manera vaig a fer una reflexió que va un poc més enllà del que es veu en el documental, no? Jo realment sóc professor de filosofia, crec que la primera... vaig estudiar filosofia i sóc professor de secundària de filosofia. La primera vegada que vaig sentir parlar una mica d'aquest tema, bueno, jo ja sabia que havia existit una província de Xàtiva que coincidia amb el més o menys el que després s'ha anomenat comarques centrals. També sabia, com ho sap molta gent a Xàtiva i no sols a Xàtiva, què és el que havia passat en Xàtiva, que se l'havia cremada, que se l'havia canviat el nom, etc. No? Però clar, hi havia moltes altres coses que desconeixia, no? I que ha anat descobrint a poc a poc. No? La primera vegada que vaig sentir parlar d'aquest tema va ser a un professor que ja ha mort, no? Que a més era l'únic que feia pràcticament docència en valencià a la facultat, que era Josep Lluís Blasco, no? Era un professor molt centrat en el tema de la lògica i la filosofia de la ciència, que era un poc el que feia falta en aquesta època, quan ell va començar, no? L'època del franquisme i tot això, no? I ell em va comentar que havia hagut un estudi de la Generalitat en l'època del PSOE per a valorar la possibilitat de crear una quarta província. Ixa quarta província haverà coincidit en aquestes comarques centrals. No? Clar, arran d'això, jo vaig anar amb el temps lligant caps. No? Conte tot això perquè vull també que es veja que darrere també hi ha un cert trasfons filosòfic. Dia Nietzsche i no sé si en aquestes paraules, i també ho dia Fuster, tampoc sé si en aquestes paraules que vaig a dir, però més o menys, no? Que tot pensament és un mal pensament. No? En el sentit que tu penses contra el que n'hi ha. No? És a dir, te rebel·les contra el que n'hi ha. Hi ha una dita, me conta un company del centre on treballa, que la seva àvia li diu una dita, si tu penses, ui, si tu penses mal per a mi. Val? Perquè sempre que penses, d'alguna forma, estàs anant més enllà de l'ordre establert. No? I això em molesta, no? Per això la filosofia sempre ha molestat. No? Pues, per què conté tot això? Perquè a banda de les identitats personals, existeixen les identitats també culturals, grupals, socials. No sols ens identifiquem com a una persona concreta, a més una persona concreta aïllada tampoc... és molt difícil de sempre d'alguna forma l'ésser humà, hi ha els casos, per exemple, el xiquet salvatge Aveiró, que se va criar entre els llops, al final se comportava com un llop. No? Aleshores, Aristòtil dia que l'ésser humà és zoon politikon, és a dir, un ésser és un animal polític. Això vol dir que és un animal social i que necessita viure en societat. Clar, si necessita viure en societat, al final necessita també no només una identitat personal, sinó una identitat social. Nosaltres, clar, el problema que tenim és que la nostra identitat social, cultural, etc., ha estat amagada durant molt de temps. No? Dia Raimon, en una de les cançons, una d'aquestes cançons mítiques, no, dels anys 60-70, no, que diu, t'adones a mi que ja fa molts anys que ens amaguen la història, i ens diuen que no en tenim, no? Clar, durant molt de temps és que no hem tingut història, no existíem. No? Clar, la nostra realitat cultural, tots sabem més o menys que l'estat espanyol se va formar, més o menys, ens han dit sempre, a partir de Castella i Aragó. No? En realitat després hem sabut, molts, no?
que Aragó va a ser unit a Castella per la força de les armes a partir del 1707, no? I en Xàtiva ho sabem especialment, no? Aleshores, clar, realment aquesta realitat, aquesta història, aquesta identitat cultural de la Corona d'Aragó se'ns ha amagat, no? Se'ns ha amagat, i això ha provocat que hi hagi un no ser cultural, és a dir, un no ser que continua existint ahí, és a dir, es nega la existència d'aquest ser, no? Això té a veure, per exemple, ara en el debat que n'hi ha sobre el tema de la independència de Catalunya, és a dir, es nega que Catalunya alguna volta hagi sigut un estat independent, no? I amb això es nega també, de rebot, tot el que anava lligat, és a dir, perquè s'està negant en definitiva que existira la Corona d'Aragó, que existira el País Valencià, fins i tot, clar, s'ha volgut també esborrar-nos el nom, és a dir, ja no som País Valencià, com que no som País Valencià, clar, quin és el nom que tinguem? Hi havia en una pel·lícula de Godard, no? Es burlaven una mica dels Estats Units, perquè els Estats Units és un gran país, però resulta que no té nom. Val? Què passa és que té poder, això no li fa falta, però nom no ne té, perquè Estats Units, què significa Estats Units? Estats Units de què? D'Amèrica. Però Estats Units d'Amèrica, dient en la pel·lícula, també són, per exemple, els brasilenys. No? Els brasilenys són Estats Units, però clar, es diuen Brasil. No? Després Mèxic també són Estats Units, no, és que podien ser Estats Units del Nord, val, però Mèxic també són Estats Units del Nord i Canadà també, i es diuen Mèxic o Canadà, però Estats Units què es diu? No se sap, no? Però té el poder, no? Això no li fa falta, però nosaltres no tenim ni poder ni nom, i si no tenim ni poder ni nom, molt difícil existir i poder reivindicar, o sigui, algú que no existeix no pot reivindicar els seus drets, perquè no existeix, ha de tenir una identitat, no? Des d'un punt de vista jurídic i tot, no? És clar, nosaltres, aquesta història se'ns ha negat, per tant, en base a això, la possibilitat de ser sobirans, de tenir una sobirania política, se'ns nega, per exemple, ara al Principat, a Catalunya, i de rebot se'ns nega a la resta. I en el cas concret del País Valencià, més, ni tan sols tenim un nom. ¿Vale? Què són? Comunitat Catalana Autònoma Catalana és Catalunya. La comunitat autònoma gallega és Galícia, però la comunitat autònoma valenciana què és? Per la comunitat. Això què és? No se sap, no? Bé, fantàstic. Resultat, no tenim nom. És clar, vegem, per tant, que estem dins d'un no ser que és la Corona d'Aragó, que en el fons, o sigui, no hi ha cap problema en que Espanya se reconega en Castella, però per què hi ha tant de problema aleshores en que quan parlem dels conceptes actuals i diem, no, és que hi ha una comunitat lingüística, els Països Catalans, no sé què, doncs quin problema n'hi ha en que els Països Catalans se reconeguen històricament en el que és la Corona d'Aragó, que no és el mateix, no ha hagut una continuïtat, no se parla també català en Aragó, no en tot Aragó, però sí en una part d'Aragó, doncs aleshores no hauria d'haver problema, però sí hi ha un problema, es nega. Per tant, ells se poden identificar en Castella, però nosaltres no podem identificar-nos en la Corona d'Aragó. Són dues coses que no tenen res a veure, no? És a dir, clar, nosaltres tenim un no ser, i això és Països Catalans o Corona d'Aragó, dins d'aquest no ser tenim un altre no ser, que és el País Valencià, que no tenim nom, i dins del País Valencià ja ens trobem nosaltres, que som les comarques centrals. Clar, les comarques centrals, política, jurídicament, existeixen, han existit, perquè eren la governació de Xàtiva. Però clar, i a més això tenia uns antecedents en la taifa de Dénia, tenia uns antecedents prèviament en l'espai al voltant de la Xàtiva de les Hores, de la Xàtiva Íbera, que era Saitavi, que no sabem exactament fins on arribava, perquè no s'ha estudiat tampoc, no? Però que evidentment algun espai important devia de tindre en tant i quant, per exemple, sabem que en tot el que s'anomena Contestània, i fixeu-vos que la Contestània arribava fins a Elx, no? És a dir, l'única seca que metia monedes era la de Xàtiva. Així tingueu un exemple, una moneda íbera que porta el nom baix, Saití, que és l'abreviatura de Saitavi. Clar, normalment on hi ha s'emitix moneda és perquè hi ha alguna mena de poder polític o representativitat, etc.
Per tant, havia d'haver un espai al voltant, que el que passa no sabem exactament fins on abarcava, però devia coincidir prou amb el que serien les comarques centrals. És a dir, que sí que hi ha uns antecedents del que són les comarques centrals i, per tant, sí que han existit. Quan deixen d'existir? Quan, per la guerra de successió, Felip V decideix esborrar. És a dir, és una cosa semblant al que passa en Cartago. És a dir, el que fan els romans en Cartago és, com que no se fien, van allí i en la tercera guerra púnica que estem parlant ara, ho arrasen tot, no deixen absolutament res, o sigui, ni les pedres. El projecte, en el cas de Xàtiva, era el mateix. O sigui, ja se sap que hi havia un projecte per a, no només la cremen, no només li canvien el nom i li fiquen Sant Felipe, amb un tensorna, en burla, no? Quin nom li fiquen? No, Sant Felipe en honor a Felip V, no? Toma. Val. No només la cremen, li canvien el nom, sinó que a més hi ha un projecte d'enderrocar-la pedra a pedra i construir una nova ciutat de nova planta, que serà més una colònia, perquè portaran a colonos a ocupar, és a dir, veterans de les tropes borbòniques que aniran repoblant aquesta nova Xàtiva. No? Al final no ho aconsegueixen perquè se queden sense diners, no? I afortunadament no l'enderroquen tota, i no se construeixen tots els edificis, no porten tots els colons que fa falta i d'alguna forma encara queda una brasa ahí, no? Això que diu Feliu Ventura de que no s'apaga la flama, no? Pues no s'apaga, no? Però sí que hi ha un intent d'esborrar-nos culturalment, políticament, identitàriament, etc. Però clar, esborrar Xàtiva no és que s'intenta esborrar Xàtiva només, s'intenta esborrar tot el que va aparellat. És a dir, perquè ja no tenen una capital territorial per aquesta governació de Xàtiva. Aleshores, se planteja inclús la possibilitat de buscar una altra capitalitat. És a dir, on podem ficar la capitalitat? Diuen, és que no hi ha més ciutats, però si no n'hi ha més ciutats, on podem ficar-los? N'hi ha viles, però no tenim una ciutat del tamany ni la importància. Aleshores, diuen, bueno, i si la fem, i si fiquem la capital en Carcaixent? Carcaixent estava fora, més enllà de la frontera del que era la governació de Xúquer. Estava, bueno, no estava fora, però estava no pertanyia a la governació de Xúquer, encara estava pegat al Xúquer, però estava fora de la governació històrica. Aleshores, se plantegen fins i tot aquesta possibilitat. Al final no ho fan i el que fan és dividir, com sempre se fa, dividir i venceràs. No? Pues divideixen la governació en diferents territoris i se creen diferents governacions. Després, això se repetirà ja en el segle XIX, a pesar de que s'aconsegueix recuperar la capitalitat, el nom, perdó, s'aconsegueix recuperar el nom i s'aconsegueix també crear la província de Xàtiva durant el trienni liberal. Però després torna, amb l'ajuda de 100.000 fills de Sant Lluís, un exèrcit borbònic, bueno, borbònic no, però absolutista, que envien els absolutistes, els altres reis absolutistes d'Europa a ajudar a Ferran VII, aconsegueixen tirar fora els liberals i se perd el projecte de la quarta província, la província de Xàtiva. Llavors, clar, al final què passa? Se partix entre dos territoris. Llavors, desapareix el territori i ja no existeix. Com que no existeix, pues, en fi, se ho van repartint, se van repartint les coses. És el que passa en un poble que cau en ruïnes. Quan cau en ruïnes, quan és abandonat, què passa? Que la gent va anant i s'endú coses. No sé si sabeu que, per exemple, Josep de Ribera se va dir durant molt de temps que no era valencià, que no era de Xàtiva, el pintor Josep de Ribera, que és molt conegut, no? I es deia que era italià. Claro, si no hi ha ningú que puga, d'alguna forma, defensar això, pues no, ningú va protegir-ho. No? Pues, clar, el problema quin és? Que tenim un no ser, aquesta corona d'Aragó, o Països Catalans, si voleu, dins tenim un altre no ser, que és el País Valencià, que no té nom, no existeix, no té visibilitat, no se li neguen la finançació, i dins d'això tenim un altre no ser que seríem nosaltres, les comarques centrals, Odiània, etc. Clar, això és molt de no ser, no existim de cap manera, i només que hi ha que agarrar el cotxe, vindre des d'Aixativa així i veure com estan les carreteres, com estan els pobles, etc. No? Bueno, vosaltres ho sabeu. Aleshores,
Claro, eso es un problema, porque ens afecta. Penseu que tenim una població equivalent. Les comarques centrals estarien dependent de què contén com a comarques centrals, però estarien aproximadament entre els 700.000 habitants i vora el milió d'habitants, uns 900.000 i un poquet, no? Això hi ha, penseu que n'hi ha comunitats autònomes espanyoles que tenen 300.000 habitants, com pugui ser Astúries, i tenen un govern autònom, una diputació provincial, tenen govern civil, i tot això són diners que van a parar ahir, i són representativitat. És a dir, el president d'Extremadura representa una comunitat d'un milió d'habitants, que no és molt més que nosaltres, però parla i se l'escolta, i té repercussió el que diu. Nosaltres no tenim cap visibilitat, no existim, no pintem res, no tenim ni universitat, en on tinguem falta un hospital, no tenim autoritat portuària, Gandia i Dénia depenen de València i Alacant, no tenim espais protegits, etc. No tenim el tren a Xàtiva-Alcoi, no tenim la unió entre Dénia i Gandia, etc. Aleshores, clar, front a això, el que cal és plantejar-nos com es pot fer visible d'alguna forma, com podem posar-nos en el mapa, perquè si no, no es van a fer cas. Ara hi ha un interès, hi ha un cert interès, s'ha recuperat, va vindre Ximo Puig a Ontinyent, va estar parlant de la possibilitat de recuperar les comarques centrals perquè van fer unes zones econòmiques, va haver autoritats importants, com pugui ser també el president de la Diputació, que és l'alcalde d'Ontinyent. Abans sabeu que era Alfonso Rus perquè no feia res, perquè no li interessava parlar del tema, etc. Ara les coses estan una mica de cara, però altres vegades ja han estat de cara i no s'ha fet res. Si no hi ha un interès, no hi ha una reivindicació de les mateixes persones implicades, dels mateixos pobles, dels mateixos ciutadans que viuen en aquests territoris, encara que els polítics tinguin una mica més de voluntat, no es farà res, perquè tenen altres prioritats. S'ha de poder demanar. I per això també és important que nosaltres ens fem visibles d'alguna forma. I per fer-nos visibles ens fa falta un nom. Un dels noms que s'apropa, perquè comarques centrals, això què és? Tampoc se sap què és. Comarques centrals, no estem al centre. Al centre de què? De València i Alacant. Però clar, el País Valencià és més gran, no? Hauríem de pensar en un nom més comprensible. Un possible nom és el de Diània. I això té a veure també en la proposta que vaig fer i que volia Ximo que explicara, que és la d'una senyera. És a dir, perquè siguem visibles també ens faria falta tindre uns símbols que ens feren visibles. Vos explico breument en les fotografies una proposta per aconseguir aquesta visibilitat. Com vos he comentat abans, això és una moneda íbera, vegeu que hi ha una mitja lluna. Aquesta mitja lluna és molt freqüent en les comarques centrals. El que vull que vegeu ara, en unes quantes imatges que us vaig mostrar, és que això està ja... està present al llarg de la història en diferents moments a les comarques centrals i que podia ser un possible símbol. Aquesta és una de les coses que jo crec que es podia utilitzar. Una altra, evidentment, clar, necessitem la senyera utilitzar un poc el que és la tradició. Pense que hauríem d'utilitzar les quatre barres, no? Les quatre barres, però afegint un element distintiu d'aquest territori. La meva proposta és que utilitzem aquesta mitja lluna i ara explicaré per què. La mitja lluna sabem que era un símbol de... Vosaltres sabeu que els grecs, els ibers, sorgeixen per contacte amb els grecs, d'alguna forma, arquers i grecs i fenicis. I els grecs, la costa de... Si heu estat a Grècia, sabreu que és molt semblant al que és la costa de la Marina i tot això. Els grecs, quan estiguin així, o quan estiguin a la zona, per exemple, de Reus i tot això, el que és Empúries i tot això, hagueren de trobar que era un paisatge molt semblant. Allí van construint Empúries. Així es diu que per així en algun lloc construïren una colònia que no se sap encara on està i que serà la colònia de... com es deia? Hemeroscopeió. No sabem on està, però sembla que allí en aquesta colònia hi havia un temple dedicat a Diana. Artemisa, els grecs li diuen Artemisa, però segur que els romans li van canviar el nom i li diuen Diana, Artemisa. Artemisa, la deessa dels boscos.
y se va a confundir, estaba relacionada a la naturaleza, etcétera, ¿no? Entonces, a la virginidad, a el par también, ¿no? Entonces, se va a confundir a el pas del temps a la luna. La luna, que era una deessa itàlica, y por eso a Diana se la va a comenzar a simbolizar a una mitja lluna. Entonces, claro, si me interesa esta moneda de íbera de Saitavi, es porque apareix una mitja lluna. Eso vol dir que posiblemente ells ya tenían esa influencia. Pues pasan al següent. Bueno, así tiene una. Este es un cuadre que se conserva, que es del Museo del Prado y que se conserva al Museo de Isàtiva, al Museo de Almudí, y que es una copia en realidad de Rubens, ¿no? Pero si os fixeu, esta es claramente Diana, amb els gossos, etc. Puedes pasar. Si la amplíen, veureu que a la parte de dalt porta ya esa mitja lluna de la que os hablaba. Claro, Diana he dit que era la deessa de la virginidad. Entonces, ¿qué va a pasar? Que cuando es cristians sustituyeron progresivamente la cultura romana, el que feren va ser copiarse cosas, apropiarse cosas de romans, que previamente se les habían agafado los grecs. Entonces, ¿qué va a pasar? Que el símbolo de la mitja lluna va a acabar trasladándose ¿a qué? A la virginidad, pues, ha de trasladarse ¿a qué? A la Mare de Déu, ¿no? Ahora, pasa una mica més. Ahora tornaré sobre ese, para que lo vegeu, claro. Para ahí. Siempre, haureu vist això en molts llocs. Pasa el següent que me estabas comentando tú. ¿Qué me estabas diciendo? Que en la iglesia del poble está ese mateix símbol marià. Claro, eso es una mitja lluna de la part de baix, y dalt el que vegem es una M y una A, que signifiquen María. Es un anagrama de María. Entonces, ¿qué ocurre? Que este símbolo es utilizado por el cristianismo. Este símbolo, claro, no sabemos si en la época cristiana o posteriormente se la apropien, ¿no? El que sí que sabemos, pero no otro costat, y torna una mica enrere si pot ser, es que, claro, esta mitja lluna seguramente vos recordará al que son las festas de monos y cristianos, ¿no? Me imagino, ¿o qué? La mitja lluna. Existen dos mitjas llunes. Una que es horizontal, tira un poquito a red, una que es horizontal, ¿no? Y una otra que es. Vale, ahí. Una que es horizontal y una otra que es vertical. La vertical es, por ejemplo, la bandera de Turquía. No sé si la podeu visualizar, que tiene una estrella. Vale, esa mitja lluna es molt usada en els països musulmans orientals. Però quan nosaltres representem o ens volem vestir en les festes de moros i cristians de moros, utilitzem també molt la mitja lluna creixent, el creixent horizontal, que és així com es diu en heràldica, no? Llavors, això és un dibuix. Sabeu que els alardos són uns antecedents dels moros i cristians. A Xàtiva ja es feien uns alardos en el segle XVIII. Com que hi havia arxius i tot això i se conserva, per exemple, com que encara gaudia una certa importància en el segle XVIII, se conserven gravats de quan se va proclamar a Carles III. I aleshores, en la proclamació de Carles III, fixeu-vos que baix, si passes, dalt heu vist que estava l'escut de Castella, no? Però baix sí que es veu perfectament que fica Ciutat de Sant Felipe, no? I a la porta, guardant l'entrada, hi ha una soldadesca que porta ixa mitja lluna. Clar, això s'assembla molt a les festes de moros i cristians, no? I de fet, es diu que els orígens en part del que seria les festes de moros i cristians seria aquestes soldadesques que se celebraven en moltes poblacions. Vegeu que la mitja lluna, a més, està ahí està la bandera de Castella, en els quatre quarters de dos castells i dos lleons a un costat, i a l'altre podem veure que també hi ha una bandera roja, semblant a la bandera roja de Xàtiva, que segur que és roja, en les quatre barres al centre, però amb una mitja lluna. Clar, això vol dir que, no sé, alguna cosa significava per a aquesta gent. I en qualsevol cas, quan ells pensaven en ambients moriscos, utilitzaven aquesta mitja lluna. Si els moriscos, si els cristians, quan pensaven en els moriscos no, en allò que anomenen moros, en els pobladors valencians musulmans de l'època,
anterior a l'arribada de Jaume I, es representaven o se'ls imaginaven en aquesta lluna creixent és perquè segurament eixos, eixos valencians anteriors a l'arribada de Jaume I ja utilitzaven aquesta mitja lluna. I per què la utilitzaven? Segurament, almenys en aquesta zona, ¿vale? Segurament que és la zona de les moros i cristians. És que no sé si l'hem els moros i cristians molt més enllà. Estem en les comarques centrals és també Odiània, no? És la zona dels moros i cristians. No? Doncs per què utilitzaven aquesta mitja lluna? Perquè segurament ja estava present en els cibers. I aleshores, quan arriben els musulmans, el que fan és... Clar, se troben una mitja lluna, la mitja lluna s'utilitzava també en altres zones de la Mediterrània, no és exclusiva nostra, però ells veuen que els cibers la utilitzaven. Veuen que hi havia una forta creència una forta culte a Diana. I com que Diana se representa a la mitja lluna, pues diuen, val, pues això este creixent se l'apropien. I què fan els cristians? Pues quan arriben acabaran segurament fent el mateix. De fet, penseu que on estaven les esglésies importants hi havia una mesquita. Això passa a Ontinyent. A València hi havia també una mesquita. Jaume I la manen derrocar i construeix una catedral. Però a Xàtiva, que hi havia una gran població musulmana, sembla que no s'atreveix. O segurament també diuen que era molt bonica la mesquita de Xàtiva. Aleshores decideix no enderrocar-la, per un motiu o altre. Però els musulmans, encara que se cristianitza, continuaven anant a la mesquita, als voltants. I segurament, clar, aquí se consagra la mesquita. Aquí penseu que es consagra la mesquita de Xàtiva. Se consagra a Maria. Aleshores, què passa? Tornem a les imatges que tu dius. Este és l'altar, si passes a tornar a l'altre, este és l'altar major. A l'altar major de Xàtiva sempre estava aquesta mitja lluna. Tal estava l'anagrama. A les portes laterals, que quan s'enderroca la mesquita i se comença a construir la anomenada seu de Xàtiva, en les portes laterals que se comencen a construir en 1596, el 1600 exactament, i penseu que els moriscos són expulsats el 1609, i encara anaven molts musulmans, moriscos, a orar per allí. Quan comencen a construir-ho, a les portes laterals se veu encara una mitja lluna. Hi ha una mitja lluna a l'entrada. No la tinc fotografiada perquè és molt difícil, perquè és una zona molt fosca, però sí que està. A l'altar també està. I si passes, enfront està l'hospital. L'hospital de Xàtiva, no sé si l'heu vist, és un edifici impressionant del segle XV-XVI. És un hospital. És un edifici no religiós, però en part religiós, no? Però és un edifici més de caràcter civil. Però l'edifici... Un edifici que és un hospital, a la porta lateral també hi ha aquest emblema. Això no és una església. De fet, el cap de... no recordo el càrrec del que era l'hospital de Xàtiva, que també estava consagrat a Maria, era l'hospital major de Maria, també se simbolitzava, se'l representava normalment a una mitja lluna. Podeu veure-ho al Museu de Xàtiva. Està al costat. Quan aneu a veure, si aneu i vegeu el quadre de Felip V cap per avall, al costat hi ha un silló en una mitja lluna, també. Clar, això podeu trobar-ho a molts llocs de moltes esglésies, a Ontinyent també està, etc. Això és perquè hi havia ja aquesta veneració, hi ha una continuïtat simbòlica, si més no. I, bueno... Jo pot ser que estigui equivocat, no? Tot això són una mica, en part, especulacions, perquè això caldria estudiar-ho més detingudament. Però quan un se troba en coses com aquestes, doncs clar, acaba pensant que efectivament, igual no va tan desencaminat. Això és un cartell, com vegeu, de la Fira de Xàtiva de 1893. I a la part de dalt, passa a la següent imatge, se pot veure una dona que, clar, no sabem si és una deessa, no sabem si és una dona ibera. No sabem si és una deessa grega, no sabem si és una mora, una dona musulmana. No sabem si representa Maria, però porta aquesta mitja lluna dalt del cap. I a més està al costat d'un escut en les quatre barres ben grans.
no saben tampoc l'autor. L'autor del cartell és anònim. Tots els cartells d'aquesta època estan signats, però este no està signat, no saben qui el va fer. Però clar, això em fa pensar que per a aquesta gent, en el segle XIX, tenia algun significat. Nosaltres igual ja no l'hi trobem, perquè també hi ha hagut un procés d'esborrament, de la memòria, etc., i al final no sabem, però per a ells tenia algun significat. A partir d'una mica de tot això, que espero, sobretot el que pretenia i espero haver aconseguit, és que no vos resulta tan estrany la proposta d'agafar ixe creixent, ixa mitja lluna. A partir de tot això, el que vaig pensar és que una possibilitat era combinar ixa mitja lluna amb les quatre barres. I el resultat seria això. Això és una escultura que vaig fer en 2009. Això és una peça de sàmac, està fosso, és aixina de gran, i la vaig posar sobre uns troncs de 2 metres que vaig pintar de colors per a veure una mica l'efecte. I això és una escultura, no? Són vigues de cases, les típiques vigues en revoltons de les cases valencianes. Passes una altra vegada, per favor. Passa. I d'aquí vas passar a una formulació recentment més abstracta que poguera valdre com a senyera. En principi, un company del meu centre de treball van fer en el col·le esta prova, li van ficar cara, però em va semblar que igual era més efectiu si era, clar, ser un símbol heràldic, podria ser, per a una escultura va bé que tinga cara, però al ser un símbol heràldic podria ser més efectiu simplificar-ho. I al final van passar a esta altra opció, que encara no tinc clar si és la millor, però la proposta, en qualsevol cas, va per ací. I m'havia demanat també, Ximo, si podia portar alguna... si podíem fer-la materialment visible, i aleshores he portat este... hem fet això una mica, perquè pugueu veure el que seria l'efecte, no? Més o menys seria això. Sí, és una proposta, és a dir, se poden fer... És una proposta, és a dir, jo crec que se poden fer altres, no és precís que siga aquesta, però en qualsevol cas jo sí considero que necessitem fer-nos visibles. Totes les ciutats tenen una senyera, o moltes, la majoria de les ciutats, molts pobles també, escut, tots. Clar, un territori, si vol existir, ha de tindre algun símbol identificatiu, i no el tinguem, llavors hi hauria que pensar un, si no... no es veuran, no podem reivindicar-nos si no tenim elements que ens facin visibles. Jo penso que això és una possibilitat. I bé, això és el que he intentat, sobretot, poder aportar alguna cosa en aquest camí. I espero que si vos serveix algú, si algú la vol fer servir, o si algú a partir d'ací se li ocorreix alguna cosa, doncs fantàstic. I això és el que volia contar-vos. I disculpeu si igual m'he estès una mica. Agrair la presència.